us deia ell, són 75 retalls narratius repartits en 3 blocs. El primer bloc es titula Petons de pastanaga, el segon El cos que he estimat aquesta nit i el tercer Tots els camins de l'aigua. Segueixen un recorregut circular, que en ser llegits un darrere de l'altre configuren una història. La d'una noia que no sap ben bé qui és, fins que les altres dones de la família, entre d'altres coses, la situen al bell mig de la seva història i s'adona de qui és, de què vol ser, de qui vol estimar, de com vol estimar. Aquesta noia admet tots els seus errors, perdona totes les esgarrinxades a la pell que li han fet els altres i, el més important, admet la vida i la mort. Admet que la vida té vida pròpia. Recordem que la Sònia té un blog que es titula així, La vida té vida pròpia. La vida fa el que vol, al marge dels nostres volers, dels nostres descuits i de les nostres obsessions. I això la Sònia ho sap molt bé. Escolteu què diu la Sònia. Vam perdre l'aire i el sol i les veus. Tornàrem a ser u sota l'aigua i ens vam veure d'un glob tota la vida, que duia dins tota la mort. La vida i la mort. La vida i la mort són aquí, en aquest encreuament impossible del temps i de l'espai, i importen tan poc l'una com l'altra. De vegades no ens abandonem al mar. Ens vença el vertigen i ja no ens surt ni el riure ni el plor, només el pànic, el fred arrapat als pulmons. Llavors no som aquí, en el no lloc, en el no temps que ens protegia, sinó enllà, a la ciutat que hem deixat darrere, al port on ens hem acomiadat del pare, i encara més lluny, a la tardor del sud, on ens espera la mare. Un dels temes principals, fonamentals, és la mare. És la mare, però no solament la mare biològica, és una mare simbòlica, en el sentit que és la dona que ens dona permís per viure, que ens dona la terra necessària per créixer, de la terra en arrelar-se i de si és en una coberta de vaixell, de poder-se mantenir d'alguna manera, de clavar arrels fins i tot enmig de... Jo a Cardedeu vaig tenir la meva primera trobada amb una mare simbòlica, de la integració d'allò que no ens agrada, d'allò que ens fa patir, del sofriment a dins de la vida, és el que jo he volgut transmetre amb les tulives. No són contes ni microrelats, jo sé que està molt de moda, però jo no escric contes, no en sé, no escric microrelats, no és la meva intenció. I aquest llibre és un llibre sencer. És un llibre que té un fil des del principi fins al final. Hi ha una concepció del que és la vida, la vida de les persones. Aquest és un llibre que explica un tros de vida d'una persona, d'una dona, d'acord? Doncs tenim la concepció que és una línia recta, d'acord? Llavors nosaltres comencem aquí, no sé, jo el 26 d'abril del 74 i cadascú en el seu moment, i anem tirant cap aquí, no? Vull dir, anem caminant. Aquesta concepció de la vida com a línia recta, diguem, ens fa que passin coses com la següent. Imaginem que, jo què sé, tens, parlaré ara del llibre, no? No sé, tens 7, 8 anyets, no sé, ets una criatura, i et passa alguna cosa que et desmunta la vida. En el llibre és un abús sexual. Podria haver escollit un accident de trànsit, podria haver escollit, no sé, la mort de la mare, jo què sé. Qualsevol cosa que et desmunta la vida, d'acord? Quan et desmunten la vida t'has de tornar a muntar. I sí, fa un poc de mandra, però és la teva elecció. O t'hi quedes i continues, o et reconstrueixes i continues caminant. Llavors què passa? Que un cop t'has reconstruït i dius, va, anem a caminar, doncs el que vols sobretot és perdre de vista la creueta aquesta. És a dir, tu vas aquí i no hi és, no hi és. I anem caminant com recte perquè pensem que la vida és recta, però sabem que això no és veritat. Perquè la vida no és recta. Resulta que al cap de 6 mesos, un any, 2 anys, jo què sé, de cop i volta és com si estiguéssim en un cap de mines i alguna cosa ens recorda allò i saltem i sembla que ho acabem, que ho estiguem vivint. Clar, què passa? No és així, perquè el problema és que no és recte. El problema és que és espiral. Aquí per això es diu la teoria de l'espiral, haurem de batejar una altra, no?
Comencem aquí i llavors comencem a fer una vida, la nostra vida comencem a caminar en espiral. D'acord? Més o menys, m'està sortint. Doncs res, comencem a caminar i llavors què passa? Que hem quedat als 6-7 anys, doncs no sé, cap aquí, no? Més o menys. Ens passa aquesta cosa que ens desmunta la vida. Torno al llibre, no és una classe d'autoajuda, això. Explicant coses que passen al llibre. Bé, doncs et passa això, llavors què fas? Doncs continues caminant, no? Hem quedat que no plegàvem. Molt bé, doncs continues caminant i hi ha la il·lusió aquesta de ja ho estem superant, perquè la cosa aquesta és que ho has de superar. Què vol dir que ho has de superar? Vol dir que no ho has de veure mai més. Allò ja no existeix. Ho hem superat i per tant. Arribem a un lloc que ens el trobem de cara. Ens el tornem a trobar de cara, però no és ben bé al mateix lloc. Per què? Perquè nosaltres estem en un altre lloc, però ens hi posem en sintonia, pel motiu que sigui. I que ho hem superat tot, i que allò ja no existeix, etc. I quan arribem aquí, que potser ja tenim uns quants anys més, resulta que ens hi tornem a trobar de cara, pel motiu que sigui. Llavors, l'interruptor es torna a connectar, torna al sofriment, però la diferència és que ja no estem aquí, i ja no estem aquí tampoc, és a dir, aquí se sent molt més intensament que aquí. I quan estem aquí, no vol dir que no ho sentim, sinó que ho sentim mirant-nos-ho des lloc, perquè ja estem en un altre lloc, d'acord? I, clar, llavors l'espiral de vegades cada cop és més gran i passa molt més temps fins que no tornem a trobar-nos de cara. Potser ja han passat 10 anys, per exemple. Com millor ho integrem, l'espiral es fa encara més gran, més ample, i arribem aquí, d'acord? Llavors, aquesta és la línia en què està basada